Dels fenicis als romans, comerç i guerra al litoral sud català amb la mar com a protagonista. Aquest és el títol de la xerrada que ha donat el tret de sortida a les quartes jornades marítimes de l'Hospitalet de l'Infant, organitzades pel campus extens de la URB al municipi i el centre d'estudis de l'Hospitalet de l'Infant amb la col·laboració de la Regidoria de Cultura i Patrimoni. Aquestes jornades inclouran quatre xerrades que tindran lloc durant aquest mes de juny. La temàtica, el mar i molts aspectes relacionats amb ell. Sobretot perquè tant des del centre d'estudis com del campus extens, entenem que el mar no és simplement el mar. Que saps què passa? Que la gent d'aquí a l'hospital, la gent que vivim al litoral, com que el tenim tan a prop, de vegades no li donem el valor que té. I clar, el mar, com explicava el doctor Diloli, no és simplement aigua. En èpoques pretèrites, en èpoques de l'antiguitat, eren les autopistes per on circulava tota la gent. Per terra era difícil anar amb segons quins materials, perquè les muntanyes, perquè els camins eren de malpassar. En canvi, el mar eren les autopistes que feien servir sobretot pel comerç i per l'intercanvi comercial i de persones i de béns. I per tant, nosaltres el que ens agrada és viure de cara al mar i no d'esquena al mar, i per això cada mes de juny obrim una finestra, una possibilitat de que la gent conegui més la història del nostre mar. I hem parlat de pirates, de corsaris, hem parlat de medi ambient, hem parlat de vaixells enfonsats, hem parlat d'almadraves, hem parlat de molts aspectes, inclús l'any passat, doncs, que el mar sempre ha sigut mitjà de comunicació i ara és un lloc per on escapen els refugiats, no? És una tomba, doncs vam portar l'Open Arms que ens en parlessin, vull dir que hem tractat molt diferents aspectes del mar, no només com un lloc d'oci, sinó també com un lloc d'intercanvis comercials, d'intercanvis culturals, un lloc on es produeixen aliments, el mar com a teràpia, hem parlat de molts aspectes diferents del mar. Aquesta primera xerrada va anar a càrrec del doctor Jordi Diloli Fons, professor d'Història Antiga i Arqueologia de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona, que pertany al grup de recerca interinstitucional en arqueologia clàssica. Des de 1989 ha participat en diversos projectes d'investigació sobre el poblament protohistòric a les comarques meridionals de Catalunya. I a l'antiguitat el mar és una mica el que la facilitat de moure's és pel mar, la terra és perillosa, les mercaderies és més costós moure-les, ne pots moure més poques, clar, no té res que veure carregar un barco d'àmfores que portar-les en carros, necessitaries 10 carros per portar el mateix carregament, sí que té els seus perills, però bueno, a última hora és molt més fàcil, molt més ràpid, i fins i tot hi ha companyies asseguradores en època romana i fins i tot en època grega. Clar, el litoral sempre és una font de riqueses. Tot el que és la costa tarragonina, hi ha dues grans línies de comunicació. Una és la que va resseguint el litoral, perquè és la que van fent els barcos cabotejant, i després tens l'Ebre. Però l'Ebre no deixa de ser una via de comunicació cap a l'interior dels productes que arriben per mar. En la qual cosa sempre tornem al mateix, no? El mar com l'element primordial a l'hora d'arribada i de sortida d'uns elements necessaris a un lloc o a l'altre. La pròxima xerrada serà el proper dilluns 11 de juny i es titula Els parcs submarins de Tarragona, un model de turisme sostenible. Sobre aquesta matèria hi parlarà el doctor Jaume Folch López, professor de la Universitat de Bioquímica de la Facultat de Medicina de la URB. Folch és investigador integrant de la xarxa CiberNet i del grup de recerca de malalties neurodegeneratives de la Facultat de Farmàcia de la UB. Les jornades es faran cada dilluns d'aquest mes de juny a 2:15 de la tarda a la sala Ferrer Malet de la Casa de la Cultura Blanca d'Anjou de l'Hospitalet de l'Infant.